Rangel y la Delicia de Guinea Equatorial y República Dominicana. Som alumnes de l'aula d'acollida de l'Institut Eugeni d'Ors del barri de Sant Roque de Badalona. Al arribar a Catalunya i començar a aprendre el català, hem sentit en molts moments por, vergonya i nervis. Avui us volem presentar els nostres 10 tips, trucs, consells per superar la por i la vergonya a parlar el català. Som-hi! Jo tinc la paraula! Tip número 1. Pensar en positiu quan parlem per donar-nos ànims. Tip número 2. Confiar en tu mateix o tu mateixa. Tip número 3. Llegir molt per a tenir més coneixement de la llengua i sentir-se molt segur a l'hora de parlar. Tip número 4. Estudiar una mica el que hem fet a classe. Tip número 5. Practicar a las amistats, la família i les companyes i el professorat de l'institut. Tip número 6. Usar el traductor per saber les paraules que no entens i practicar una mica la pronunciació. Això ens dona seguretat. Tip número 7. Intentar-lo encara que no surti perfecte. Tip número 8. Pensar abans de parlar el que vull dir. Això em dona seguretat. Tip número 9. Me ajuda a pensar en català quan parlo. Tip número 10. Mirar sèries, vídeos, TikToks per tenir més coneixement i més motivació. Aquests són els nostres 10 tips. Espero que us funcionen. Fawakiri!